S'ha inaugurat al Museu del Joguet de Figueres l'exposició Costums i Tradicions del Poble Gitano. S'hi mostren dibuixos fets pels infants del barri de Sant Joan. Són en total 41 treballs que s'han realitzat en el transcurs d'una activitat participativa duta al barri en col·laboració amb el Pla de Desenvolupament Comunitari de Figueres. Què es persegueix amb tot això? Doncs una cosa molt simple, i és dir que tots són figuerencs, tant els que viuen en un barri com un altre, com més en vall, com més amunt de la ciutat. Evidentment que hi ha tota una sèrie de qüestions que no és aquest el moment de discutir, que estan sobre la taula, que són importants, que és totes les mancances que hi pugui haver, tota la funció que hi ha de tenir l'administració, però a mi m'agradaria, en aquesta ocasió que estem parlant d'una festa, d'una diada, subratllar sobretot aquesta comunió que ens ha de fer estar tots allà mateix. Y agradecer en este día tan especial pues a estos niños que han colaborado y a su forma han participado de esta semana tan importante como para nosotros es la Semana Internacional del Pueblo Gitano. Aquesta exposició es pot visitar fins al diumenge 9 d'abril i forma part de la programació d'activitats del Dia Internacional del Poble Gitano.